Se'ls sona informació. Hola, bona tarda. Sigueu benvinguts a l'avançament del Solsona d'aquesta setmana. Divendres 29 de gener de 2016, número 963. Bé, aquest Solsona d'aquesta setmana és la prèvia del Carnaval de Solsona. D'aquí 4 dies ja tenim el Carnaval d'hora. I segons com va el temps, tenim un Carnaval collonut. Aquesta setmana hem donat protagonisme a un veí d'Olius que està fent una protesta silenciosa amb uns cartells al Joan Molina, de 67 anys, davant de l'Hospital de Solsona. El Joan es considera maltractat pels serveis mèdics de la sanitat pública i expressa així el seu malestar i la seva situació. Llegiu el Solsona, el coneixereu, veureu el que demana, que no és cap bestiesa. Què més tenim? A dalt al passeig, a dalt al capdamunt del passeig, s'hi han fet 25 noves places d'aparcament. L'Ajuntament ja va avisar, hi havia un solar i han arribat a un acord, l'Ajuntament i la propietat, doncs, per cedir aquell espai perquè els cotxes puguin aparcar. És un bon lloc per aparcar i de ben segur que serà molt útil. Què més? Aquesta setmana també ens fa molta gràcia regalar-vos la guia. La guia amb tots els actes de Carnaval. És una guia de les grans, de les carregades de teca. Hi ha tots els dies del Carnaval amb tots els actes i amb un munt de patrocinadors que estic segur que tots els serveis de la comarca. I, com a novetat, una cosa que em fa especial il·lusió, la geganteta amb sostens i calcetes. Aquí la tenim. O sigui que agafeu la canalla, agafeu el repte a casa, retalleu i la vestiu per aquest Carnaval. Estic segur que passareu una tarda de lo més distreta amb els més petits de casa, posant-li vestits a la geganteta. Aneu a buscar el Solsona, que us agradarà, que passeu un bon Carnaval i fins la setmana que ve. Solsona Informació, cada divendres a la teva llibreria.